Vinga, tenim dues o tres dimensions. Sabeu quina és la diferència? Perquè en aquest vídeo anem a fer un repàs d'aquelles tècniques que al llarg de la història de l'art han utilitzat més habitualment els artistes per fer representacions sobre obres bidimensionals. I si no sabem exactament quina diferència hi ha entre tridimensional i bidimensional, doncs poder comencem amb una miqueta de mal peu. Tridimensional, per si algú encara no ho té clar, és qualsevol quelcom que té alçada, amplada i també profunditat. En canvi, les obres bidimensionals o de dues dimensions només tenen amplada i alçada. Ah, Cristian, això no és veritat, perquè un quadre bé que el pots agafar amb les mans, per tant té tres dimensions. Sí, efectivament, el que passa és que és impracticable. Vull dir, és poc probable que en el canto d'un quadre, sí, hi ha hagut artistes que hi han pintat, per suposat, però amb una fotografia o amb dibuix és tan prim que és pràcticament impossible fer-hi res. Per això parlem d'obres bidimensionals. D'acord? Va, entrem en matèria. Mireu, en aquest vídeo ens centrarem en algunes de les tècniques més usades al llarg de tota la història de l'art. Tècniques usades en l'art en dues dimensions. L'objectiu d'aquest vídeo és ensenyar-vos a identificar algunes d'aquestes tècniques i les seves principals característiques que sobretot veiem en el dibuix i en la pintura. Al llarg de la història de l'art, cada artista o cada artesà o cada persona, perquè el concepte d'artista no sempre ha existit, encara que us sembli estrany, ha escollit diferents tipus de material o bé, ha utilitzat, perquè poder no hi havia altres opcions, materials per a representar des de la seva pròpia experiència la realitat. Un dels elements clau per analitzar l'obra bidimensional, sigui un dibuix, la pintura, la fotografia, és la profunditat. Bé, de fet, no és una profunditat, és una il·lusió de profunditat, que també ha anat progressant al llarg de tota la història de l'art. Hem dit que parlaríem de tècniques artístiques sobre dues dimensions, però generalment l'artista, d'alguna manera o altra, intenta simular aquesta profunditat, perquè d'aquesta manera les obres acostumen a ser més interessants. Bé, comencem doncs amb els materials i a través dels quals es creen aquestes obres d'art. Els mitjans, les tècniques fan referència al mètode o al procés que s'ha usat per expressar a través del dibuix i la pintura. Per descomptat, també hi ha materials i mitjans a l'escultura i a l'arquitectura. De fet, quan parlem de tècniques, el concepte és omnipresent i apareix en qualsevol moment de la història de l'art. Per tant, veureu que és molt recurrent. Així que comencem per la forma més bàsica, en aquest cas el dibuix. I per descomptat en el dibuix hi ha tècniques seques i també n'hi ha d'humides. Pel que fa als mitjans secs, el més popular de tots és el llapis. L'avantatge del llapis és l'increïble nivell de detall que pot aconseguir. Podem crear una sensació pràcticament hiperrealista perquè el grafit del llapis es pot esmolar fins a tenir un diàmetre super petit. Tanmateix, i aquest és el desavantatge, quan entrem a les ombres no arribem mai a un contrast. Fixeu-vos que no arribem a un negre amb força, sinó que sempre acaba sent un gris com pàl·lid, pràcticament un color metàl·lic. El carbonet és una altra tècnica seca, el carbó vegetal. El problema és que aquí no hi ha tant de detall com teníem al llapis, però l'avantatge és que el seu nivell de contrast, fixeu-vos que aquí tenim negres ben negres. La bellesa del carbó vegetal, o del carbonet, és la seva capacitat de barrejar-se. Funciona molt bé al voltant de superfícies arrodonides i suaus, veus, com la forma de la cara d'aquesta noia, i el problema amb el carbó és que no aconseguim, evidentment, tant detall. L'avantatge, a part de la barreja, és el seu nivell de contrast. Aquí veiem parts molt fosques i zones molt clares. Les zones més destacades poden ser tan brillants com el color del paper. Més endavant veureu que normalment els artistes, si volen parts brillants, doncs poden afegir altres materials que realment siguin de color blanc. El pastel és una altra forma de dibuixar, però en aquest cas li afegirem colors. I en aquest cas també tenim dos
tipus de pastels. Hi ha un a l'oli i un altre, que és un pastel sec, en què està barrejat el pigment amb guix. La gràcia dels pastels és que s'utilitzaven per sortir a l'exterior, temps enrere. En el moment d'aparèixer la fotografia, doncs tot això es va simplificar, però encara hi ha molts artistes que utilitzen el pastel perquè és una tècnica molt ràpida per treballar a l'hora de representar paisatges, com podeu veure en aquest cas, però qualsevol altre tipus de temàtica artística. Hi ha altres mitjans humits que s'utilitzen per fer estudis o aquestes pintures ràpides en l'exterior. Un d'ells és la tinta xina amb pinzell, que barrejant amb aigua s'aconsegueixen diferents intensitats. O també la tinta, però en aquest cas aplicada amb una ploma o fins i tot amb un retolador estilogràfic. En aquest cas la intensitat, com que no podem barrejar la tinta, l'aconseguim concentrant puntets a la part de l'esquerra per aconseguir aquestes zones més fosques o línies a la part de la dreta. I ara parlem ja de pintura, i la pintura per excel·lència és la pintura a l'oli. I pràcticament totes les pintures funcionen barrejant pigment, que és el component de color, que a temps enrere havia de venir de diferents tipus de minerals o plantes, amb un aglutinant. I l'aglutinant és el material que fa que aquests pigments es consolidin. En la pintura a l'oli s'utilitza un oli, quasi sempre no, però majoritàriament l'oli de llinosa, que és l'oli que dona més bons resultats, o com a mínim és el que s'ha popularitzat. Hi ha artistes que es preparen les seves pròpies pintures, però a partir de la industrialització podem adquirir pintures a l'oli que ja estan preparades a dins de tub. Clar, això estalvia moltíssima feina al pintor. La gràcia de la pintura de l'oli és que el resultat acostuma a ser un color molt lluminós, que és molt fàcil de barrejar i que ha enamorat a molts artistes al llarg de la història de l'art. L'avantatge d'aquesta pintura és que triga en assecar-se i fins llavors, fins a l'aparició de la pintura a l'oli, això era difícil. Les obres s'havien de fer amb temps determinats. En canvi, a la pintura a l'oli, per assecar-se pot tardar de dies fins a mesos. I això va permetre que un artista com Jan van Eyck, al segle XV, pogués pintar aquesta làmpara que veieu a la dreta amb tota mena de detall. L'oli ha estat la tècnica més usada pels artistes, però també n'hi ha altres. Ara intentarem parlar sobre algunes d'elles. L'aquarel·la barreja el pigment amb un material anomenat goma aràbica. Seria en aquest cas l'aglutinant, pigment i aglutinant. A la imatge apareix un conjunt d'artista, un kit, tenir tots els seus materials per sortir a l'exterior i de manera ràpida fer un estudi, fer una nota de color d'alguna cosa que interessa a l'artista. L'aquarel·la funciona barrejant aigua. Poso aigua en aquest pigment amb l'aglutinant i això queda impregnat sobre la superfície. La tècnica és molt diferent a la de l'oli. A l'oli puc barrejar coses i puc posar un color sobre un altre quan aquest estigui sec, però això no es pot fer amb l'aquarel·la. La pintura a l'oli no es va popularitzar a Europa fins al segle XV. Abans, molts pintors usaven la pintura al tremp d'ou, una tècnica molt resistent al pas dels anys. La pintura al tremp d'ou crea imatges molt opaques i resistents, en les que la pintura es pot barrejar, però només durant uns 20 minuts, ja que s'asseca ràpidament. Aquesta tècnica limitava, bé, de fet encara limita, perquè la podeu fer vosaltres mateixos, i el que obtens quasi sempre és una forma molt lineal. Aquí veiem una peça en la qual la barreja dels tons de la pintura del retrat de Simonetta Vespucci, que és la noia que apareix en aquest quadre, pintada per Botticelli. La barreja és relativament senzilla, tot i això no deixa de ser una obra d'art, per suposat. Hi ha altres tècniques més modernes per pintar. Dues que us he mostrat abans i que no he dit res al respecte són el gouache, una pintura soluble a l'aigua, però al contrari de l'aquarel·la, en aquest cas és opaca, l'aquarel·la era transparent, i l'acrílic, que és una pintura en la que el pigment es barreja amb làtex o amb un material plastificat. Aquesta és la més moderna de totes les que hem vist per ara. Tot i això, hi ha tècniques que rarament es veuen avui en dia.
tot i que de tant en tant hi ha algun artista que les fa servir. De la pintura al fresc se'n va parlar molt al Renaixement, però de fet es remunta de molt més temps enllà. Quan fem una pintura al fresc, el que estem fent és aplicar guix a una paret i després pintar aquest guix mentre encara està humit. Si s'asseca, la tècnica no funciona, ja no s'enganxa la pintura. I aquesta tècnica, un cop consolidada, és increïblement permanent. Vull dir que dura durant milers i milers i milers, bé, poder no tants, però moltíssims anys. Bàsicament, tret de que faci malbé el guix, durarà per sempre, o això diuen. Ara, dit això, és una tècnica difícil de treballar. T'has de moure ràpidament. I de fet, tens entre 3 i 6 hores per treballar-hi. Tot i això, ens han arribat obres d'art tan famoses com el sostre de la Capella Sixtina de Miquel Àngel Buonarroti, pintat fa més de 500 anys. Ara podeu estar pensant, bé, però si la pintura al fresc s'acaba en poques hores, com ho van fer? Doncs la idea d'aquí és el giornale. És una paraula italiana que s'utilitzava per un dia de treball. La pintura es dividia en zones. Miquel Àngel es dedicava dels detalls i ho feia de manera fragmentat. Els seus ajudants s'encarregaven de fer les zones menys importants. Tot el que pinta es queda allà. Tots els errors, en cas que hi haguessin errors, es rascaven de nou per arrebossar i repetir tot el procés. També tenim la pintura encàustica, que és una pintura en la que el pigment es barreja amb cera calenta. Avui en dia, aquesta cera és cera de parafina, una cera blanca, però en temps antics s'havia utilitzat cera d'abelles per fer aquesta pintura. Si la pintura al fresc és permanent, doncs la pintura a la cera encara més. Ara, era molt més difícil de treballar, perquè per fer-ho la cera ha d'estar a sobre de 140 graus. Per complicar una mica les coses, també tenim tècniques mixtes, i això és una selecció de tècniques de tot el ventall de possibilitat, tècniques que es barregen sobre una mateixa superfície per aconseguir diferents resultats. Aquí tenim unes imatges de la il·lustradora de València, Maria Herreros. La tècnica mixta comença a aparèixer sobretot a partir del segle XX, però no tots els artistes la fan servir. Tècniques en 2 dimensions. Poder no coneixeu el que és el gravat. El gravat és una impressió feta a mà, transferida des d'una superfície d'impressió a un tros de paper. Tens una placa o un bloc de pedra o un material o una fusta que treballes per incisions i el cobreixes de tinta amb l'espai negatiu o positiu, i el que fas és, amb una premsa, la traspasses a una superfície, a un paper. Quan parlem de gravat, no parlem de les reproduccions dels pòsters que podem comprar a botigues de decoració, sinó que parlem de reproduccions artesanes. Aquestes reproduccions que podem comprar a les botigues són fotoreproductives. Nosaltres estem parlant de gravats que es treballen quasi sempre a mà. Aquesta imatge que veieu és la gran onada de Hokusai, que és una impressió en xilografia, vol dir fusta. Cada color era una placa diferent que es anaven superposant. Primer es va posar un color, després es posa un altre color, i així de mica en mica es va construir aquesta imatge en la que podem identificar diferents colors i aquesta imatge d'aquesta onada tan característica de la cultura japonesa. Si en el gravat l'artista treia el material sobrant, és a dir, agafar una planxa de fusta i trec el que no vull que apareixi, hi ha altres tècniques en gravat que fan el contrari. Una d'elles és l'aiguafort. Aquí s'agafa una placa metàl·lica, es cobreix de cera i després es fa un dibuix sobre aquesta capa de cera amb un punxó, com està fent aquesta dona a la part de l'esquerra de la imatge. Un nou tractament sobre la placa amb un àcid farà que per on s'ha tret la cera aquesta placa metàl·lica es foradi lleugerament i aquest forat serà el que es cobrirà, s'omplirà de tinta per fer la posterior impressió, tal com veieu a la imatge de la dreta. Per tant, tenim gravats en relleu i gravats
en profunditat. L'avantatge de l'aiguafort és que és molt ràpid i permet tornar a posar cera si t'equivoques, cosa que amb la fusta és molt més difícil, o la pedra, o qualsevol altre material que s'utilitza. El desavantatge és, per descomptat, que hi ha un límit en quant al detall que puc fer. Les línies tendeixen a tenir aproximadament sempre la mateixa amplada. A la imatge veiem dos gravats de la sèrie de desastres de la guerra de Francisco de Goya. Els dos són aiguaforts, per tant es van fer sobre una superfície metàl·lica i amb un tractament, primer amb cera per fer el dibuix i després amb un àcid que va oxidar i foradar la placa metàl·lica. Una altra tècnica que no és ben bé un gravat, però que sovint s'associa al gravat, és la serigrafia. És un procés d'estampació planogràfic. Això vol dir que no té relleu i per això no es considera tècnicament un gravat, tot i que la gran majoria de persones, quan parlen de gravat, diran que la serigrafia ho és. A través d'un teixit porós i d'un tractament, es cola amb un corró o amb una rasqueta, que és el que té a la mà aquesta persona, fas passar la tinta per aquest tèxtil, aquest teixit, i es pot imprimir sobre gran varietat de materials. Andy Warhol va utilitzar la serigrafia en gran part de la seva obra d'art, perquè li permetia recrear la mateixa imatge alhora que incorporava variacions. Andy Warhol, un artista del moviment pop, de l'art pop, agafava imatges icòniques de persones o de productes de l'època i els reproduïa en petites variacions. Aquesta sensació de repetició li va permetre, la reproducció de la serigrafia, vendre moltíssimes obres d'art. Parlant de tècniques en dues dimensions, no podem oblidar sota cap aspecte la fotografia, que malgrat s'inventa l'any 1839 a França, la seva carrera ha sigut meteòrica. Avui en dia tenim fotografies a tot arreu, constantment, a través dels nostres dispositius mòbils. El que veiem en aquesta imatge no és la primera fotografia, però sí és la primera fotografia en la que hi apareix una persona. Si us hi fixeu, està dempeus i li estan netejant les botes, a la part inferior esquerra de la imatge. El que veurem és que la càmera comença a ser molt present en l'art, sobretot quan arribem al segle XIX. Ara, hi ha un parell de coses que és important saber. En primer lloc, per definició, la càmera no ens proporciona més informació del que realment hi ha. Bàsicament el que fa és enregistrar fets. Ara bé, aquesta imatge es pot modificar al laboratori, en cas de que siguem fotografia analògica, o la podem alterar digitalment amb un ordinador a posteriori. Però la imatge que capta serà precisa i el que fa és tendeix a simplificar la realitat. El que fa la fotografia és agafar la realitat tridimensional i la representa de manera bidimensional. Amb l'aparició de la fotografia, la càmera substituirà a molts artistes. Per què? Doncs perquè els artistes, fins a la invenció de la càmera, són els qui s'encarreguen de representar la realitat. Era la seva principal feina. Si volies recordar la imatge d'algú o d'alguna cosa, calia saber pintar. La majoria de vegades, però, el que calia era contractar un artista, perquè, per suposat, no tothom sap dibuixar o pintar. Aquesta era la seva principal feina. Així doncs, hi havia artistes treballant per diaris, abans treballant a les corts, treballant per la gent adinerada, que, ostres, a mi m'agradaria tenir una fotografia de la meva dona. No, una fotografia no, serà un quadre, perquè encara no està inventat la fotografia. Però en el moment en què arriba la fotografia, tot això canvia. La càmera captura la realitat més ràpid, de manera més realista i, sobretot, de manera més econòmica. Malgrat algunes crítiques, la fotografia s'ha convertit en el que es coneix com el vuitè art per la gran majoria de la població. I una prova és que es fan exposicions i concursos de fotografia arreu del món. A la fotografia que veiem hi ha la sala, una de les sales principals de la Fàbrica Llobet de Calella, que acull el Festimatge, el Festival de la Imatge de Calella, que ja s'ha celebrat durant 20 anys. Durant la primera dècada del segle XXI, la fotografia va passar de ser analògica a digital. Temps enrere, un fotògraf professional que vingués a fotografiar una celebració costava molts diners.
Un dels principals motius d'aquest cost era perquè primer s'havien de comprar les pel·lícules. Després s'havien de portar a revelar a un laboratori que també s'havia de pagar. Per tant, havia de ser un fotògraf bo perquè tenia unes limitacions força estrictes. No hi havia gaire temps per la improvisació, gaire espai per la improvisació. No et podies arriscar que no sortís bé. Per tant, havies de contractar a un professional. Tenint en compte que els rodets acostumaven a ser de 36 fotografies i que, no sé, podies comprar 5, 6 rodets com a molt, i d'aquestes fotografies poder hi havia algunes que no sortien del tot bé. Per tant, capturar aquella celebració i assegurar-te'n que sortís bé i que no hi haguessin errors es requeria una expertesa. Però ara, amb la fotografia digital, li pots demanar al teu amic, aquell que resulta que té una càmera molt bona, i que una vegada va fer una fotografia que la va penjar en una xarxa social i algú li va dir «Uau, quina fotografia més bona, hauries de ser fotògraf». I el teu amic amb la càmera digital vindrà i farà 10.000 imatges com a mínim. Si fa 10.000 imatges, és molt probable que unes quantes es surtin bé. En canvi, el fotògraf de la pel·lícula analògica hauria hagut de ser molt curós per no malgastar les poques fotografies que tenia disponible. A la imatge estem veient unes fotografies amb un rodet ja revelades i fixeu-vos que els estan mirant en contrallum i que estan en negatiu, per això es deien negatius, perquè després s'havien de passar en positiu. Però això ja és un altre tema que entrarem més endavant. Calia tenir expertesa en quant a la llum i també en quant a la composició, ja que tampoc, quan hi havia les fotografies analògiques, no hi havia previsualització per saber si sortia bé el resultat o no. Calia arribar fins al final, fins que tornessin del laboratori. En canvi, és possible que el teu amic de la càmera cara probablement no en tingui ni idea de tot això que estem parlant. De fet, el teu amic és un amateur, i això no és cap crítica, és una realitat, és el que tenim avui en dia pràcticament tot arreu. Cada vegada les càmeres són més potents i són capaces de solventar les mancances que tenim nosaltres, els artistes. Doncs entrem a matèria. Què distingeix un amateur d'un professional? Hi ha diversos factors, però un d'ells, present tant a la fotografia com en qualsevol de les tècniques que s'utilitzen per fer representacions artístiques en dues dimensions, és la composició. Però aquest ja serà el tema principal del següent vídeo. Fins aquí, tècniques artístiques sobre dues dimensions. Recordeu que trobareu un enllaç a un formulari d'autoavaluació per refrescar els continguts apresos al llarg d'aquest vídeo i que, si no el trobeu per aquí, el trobareu segur a la meva pàgina web, applejux.org. Per tant, fins la propera. Apa, seguim descobrint cosetes sobre la història de l'art.